estos chiquets, esta representació de la falla infantil, que dia a dia han estat així al nostre costat. Nostra fallera infantil de l'any 2000, Raquel Poló. Nostra fallera infantil, Sandra Poló. A la qual aprofito de l'ocasió per a desitjar-li molta sort en aquesta selecció. I el nostre president, Albert Brun. Com no, també vull donar les gràcies d'una forma especial a nostra fallera major de l'any 2000, que ha estat acompanyant-nos, ocupant un segon lloc, però acompanyant-nos tots els dies. Moltes gràcies, Vila, per tot. I donar-les gràcies també a la revista Societat, que ha vingut a acompanyar-nos, i a Canal 9. Gràcies per la vostra assistència. L'inici de la tercera setmana cultural de la falla carrer Sant Lluís, avinguda Doctor Bastos. Un dia darrere l'altre que m'ha anat desenvolupant els diferents actes que teníem programats fins a arribar a este, al darrere. Un acte en el que tota la comissió hem posat moltíssima il·lusió i que és esta mostra d'indumentària clàssica valenciana que ens ofereix el gran documentalista Enric Manfau. Jo, fent ús de la imaginació, de la fantasia, us diria que més que un desfile d'indumentària, anem a fer un viatge imaginari, una travessia, a bordo d'un vaixell que li podem donar el nom d'indumentària valenciana a través de la nostra història. I per aportar aquesta nau a port, comptem amb la presència de dues persones que en la seva el seu saber què fer, estic segur que m'ho demanaran una feliç travessia. En tots vostès, Marisol Tomàs i Manolo Pérez. Una mostra d'alguns treballs i col·laboracions. En l'any 1985 prepara, junt amb Montserrat Caballé, tot el repertori de l'òpera Juliet. A finals del 85 es posa en Madrid en l'exposició Formes de nuestra moda, la qual es prorroga durant més de 5 mesos. En l'any 1986 s'encarreguen per primera vegada els trajes i els vestuaris de la Falla Major de València i Còrdoba. Fins a data d'avui ha vestit a 15 falleres majors de València i a més de 650 falleres majors de les innumerables comissions de la nostra ciutat. Des dels seus inicis com a inventarista fins ara, ha confeccionat més de 8.000 trajes de valenciana i més de 9.000 trajes de llaurador. En 1986 comencen els seus primers treballs per a Televisió Espanyola, confeccionant tot el vestuari del programa Un dia en l'Havana. Des de 1980 ha exposat en ciutats europees com Roma, Nàpols, Sicília, Lisboa i París. Ciutats de l'altre continent com Nova York, Mèxic, Argentina o Canadà. I en un ampli llarg, etcètera, de ciutats i pobles de nostra geografia espanyola. És assessor de vestuari del Festival Internacional de l'Oti en Espanya. Ha col·laborat en entrevistes per a Telecinco, en el programa de domingo a domingo de Linda Washington. ¿Y en qué me dices? Antena 3, Espejo Público. Televisión Española, programas con gente o informe semanal. Así como en innumerables ocasiones en diversos programas a María Teresa Campos, Isabel Gemio, etc. Ha vestido a artistas de la talla de Rocío Jurado, Lina Morgan, la desaparecida Gracita Morales, Vivian de Teis, Queta Claver,
Concha Márquez Piquet i mort a dos més. El passe que anem a presenciar és l'original del realitzat en l'Hotel Astoria en homenatge a Pepita Serrador, per encàrrec express del seu fill, Narcís Ibáñez Serrador. Sabut és pels historiadors que la València musulmana són esplendorosa. En ella, els més encesos poetes cantaren les seues virtuts, com bon cas de Macari. Encara que no era valenciana, vale, la nostra València per l'abundància dels seus jardins, que era el ramallet d'Escalda. Per part d'algú de vostès, no serà la primera vegada que presencien una mostra de l'indumentària valenciana. Lo que no és tan fàcil és presenciar un passe amb el recorregut històric. Rebosant de fons i jardins, en l'antigor, els monarques van fixar la seva residència. En record d'aquella època, en ares de l'imaginació, desfilen entre nosaltres en mig color, representant la seva rica i exòtica alimentària al rei de Llan. Junt a ell, Marisol Morales representa la seva fàbrica principal. Thank you.
1417 és creada en València la reguda cofradia de Santa Maria dels Innocents. Sant Vicent Ferrer, conegut en aquests moments com Pare Vicent, reconcilia nostra ciutat dels enfrontaments de les famílies de les Centelles i els Vilaregut. Els nostres cavallers i dames d'entonces estan esta nit així representats per Joan Lluís Prat i Mari Carmen Lluís. I calça. El cap està vestit per un lluny. Ella, en el seu costat, lluís un rostrillo que li lluís el cap. Toca de seda i de lluny. Guions, cos i nen. Així com de bandar. La volta, perquè els homes entraven menys en casa.
motius tràgics per a cada home i dona, també formen part de la nostra història, el nostre orde, amb tany ric i enveixat per la gent. Per si veureu-vos, tenim unes de primeres indumentàries, que és com fora guerra, com és que... Thank you.
web, el seu propi cap i la seva pròpia llei que no alterarà els seus fets. Funcionaris de València, municipals, col·laboren entre les seves institucions. Mónica Rada, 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 Món
el tren estil, que consta de mantellina, frontal, caix, de color blanc, o tubo volat, amb línies dorades. Pau Morales.
en color pintor. Sí, pero sí, pero...
seva presència que rep un carinyós aplaudiment que té també la història.
Three.